Bon dia i benvinguts a la cinquena càpsula formativa, on parlarem sobre el procés de facturació a l'aplicació Skermo. Concretament, detallarem el procés de funcionament dels albarans i com aquests albarans passen a factures per després emetre els corresponents pagaments de cadascuna de les factures de llicències i quotes de competició. Bé, en primer lloc, el que farem serà, com ja és habitual, fer login, registrar-nos a l'aplicació d'Skermo. Us recordem una vegada més que per arribar a ella podem viatjar a través de la pàgina web de la Federació Catalana d'Esgrima i a l'apartat de llicències ens porta directament cap a la secció Skermo. Fem login amb el nostre usuari i amb la nostra contrasenya i accedim a la visió de club de la nostra entitat. Molt bé. Per parlar d'aquesta càpsula ens referirem concretament a les tres submodalitats que existeixen dintre de la modalitat de llicències. Dintre del menú de l'esquerra, aquest menú de color fosc, despleguem l'apartat llicències i parlarem d'albarans, parlarem de factures i parlarem de totes. En primer lloc, parlarem d'albarans. Quan triem l'opció albarans, estem veient totes aquelles llicències que hem introduït al programa i que la federació ha passat a estat d'albarà. Les llicències passen a estat d'albarà a decisió de la federació. És la federació qui fa aquesta gestió, aquest gest de passar una nova llicència a estat d'albarà. L'estat d'albarà vol dir que encara no està facturada, però sí que s'ha generat el seu albarà, està en procés d'iniciar-se la facturació d'aquella corresponent llicència. D'acord, doncs dintre de l'apartat d'albarans us expliquem ràpidament quins són els filtres que podeu trobar. Podeu trobar el filtre per temporada, la temporada anterior o la temporada present, subcategories, si és un esportista, si és un àrbitre, un entrenador, la modalitat, si és llicències o drets, quotes de competició, l'arma, la categoria de la persona que ha tramitat llicència i el gènere, si és masculí o femení. També podríem filtrar per noms i cognoms i per data de creació, data en la que es va donar d'alta aquella llicència. I fins i tot podríem arribar a marcar el botó de carnets imprimits, aquells que ja s'han imprimit. Simplement fent clic amb l'opció de cerca ens trobaria a la persona en concret. Doncs, per exemple, ficarem l'exemple d'en Joan Tomàs, que el tenim aquí com un dels albarans. Podríem buscar directament per Tomàs i ja ens buscaria només aquella persona que coincideix amb el filtre. D'acord, explicat això, us expliquem quines són les columnes de la part inferior. Veieu que tenim la columna codi, la columna subcategoria, modalitat. Us vaig explicant. La categoria codi és el còdig de referència, el codi resum d'aquella persona. La subcategoria és si és esportista tècnic, la modalitat si és llicència o quota. L'estat és l'estat en el que està, si està validada, pendent de validació. Import és el que s'ha imputat, el que ha costat aquella llicència, el nom, el cognom, les sigles del club al que pertany, el gènere, l'arma, la categoria i la data de creació d'aquella llicència. Aquesta és tota la informació que conté l'apartat d'albarans. Com us dèiem, l'apartat d'albarans és una secció on entren les llicències que manualment la federació passa de nova creació en procés d'albarà. És el procés previ a l'estat de facturació. Doncs molt bé, si tornem al menú de l'esquerra, al menú fosc on teníem llicències i on acabem de veure l'opció d'albarans, veurem una segona opció, que és l'opció de facturades. Quan entrem dintre de facturades, ja veurem aquelles llicències que s'ha creat una factura. Ja deixen d'estar en l'estat d'albarà per entrar en l'estat de factura. Aquest és un apartat molt més interessant i molt més ric d'informació pels clubs. Us l'expliquem a poc a poc.
En primer lloc, us expliquem els filtres que trobeu dintre de l'apartat llicències factures. De nou, la temporada en qüestió, on podrem buscar les diferents factures de les diferents temporades. Teniu un filtre més sobre tipus de pagament. Podríeu filtrar entre transferència, pagat en efectiu o pagat per targeta de crèdit. Val a dir que en aquests moments targeta de crèdit és un tipus de pagament que no està encara activat a través de la nostra web i del nostre sistema de facturació. I finalment podeu filtrar també per estat de pagament, si està pagada, si no està pagada o si voleu que us mostri totes, tant les pagades com les no pagades. Val a dir que quan activem aquest estat de pagament ens canvia aquesta quantitat superior que ens marca allò que tenim filtrat. Per exemple, si volguéssim mostrar les que ja hem pagat, ens diria que hem pagat 61 amb 64, perquè en el nostre exemple tenim aquestes dues que apareixen totes dues com a pagades. Però si li marquéssim les no pagades, ens diria que no tenim res pendent de pagament, perquè aquelles dues que teníem són les que ja hem pagat. Si ho volem veure tot, doncs ens ensenyaria de nou totes, que com us deia coincideix amb el total que hem pagat i no tenim res a pagar en aquest exemple pràctic en qüestió. Molt bé, vist això, us expliquem les columnes de la part inferior. Us expliquem la columna club, que són les sigles del vostre club, la data, que és la data en la que s'ha emès la factura en qüestió. L'apartat d'observacions són observacions que introdueix manualment la federació, que els clubs podreu veure, però que ens donen informació per la federació, però que no ens importa pas compartir amb els clubs sobre aquella factura en qüestió. Per exemple, en aquest cas, hem vist que aquesta segona factura va ser pagada junt amb aquesta factura a nivell de transferència. El club va ajuntar la transferència per fer un únic pagament. Doncs anotem que aquesta, la factura 2001 IND, està pagada conjuntament amb la 201901 IND. I això és el que es reflexa en aquest apartat d'observacions. Després podrem veure en l'opció total l'import de cadascuna de les factures. En el número personalitzat el que veiem és el número de la factura. I en el tipus de pagament és el que us dèiem que ens permetria filtrar aquest filtre anterior, que veurem la transferència al pagament en efectiu o quan s'activi l'opció al pagament en targeta de crèdit. Val a dir que aquest tipus de pagament l'entra a la federació també manualment quan rep la transferència i revisa que correctament ha entrat la transferència. Vol dir que pel fet d'emetre la transferència no queda carregat automàticament i no canvia automàticament a pagada, sinó que és la federació qui ha d'entrar a la compte corrent, revisar que efectivament ha entrat la transferència i llavors entra al programa per marcar que aquella factura ha estat pagada i com ha estat pagada. No es fa automàticament quan vosaltres llanceu la transferència o quan vosaltres deixeu l'efectiu o feu l'operació, sinó que quan hi ha un check darrere, una revisió darrere de la federació que permet canviar aquest estat. Per tant, l'actualització no és automàtica, no passa molt de temps, però és una actualització manual que fa la federació quan revisa que efectivament el pagament ha estat efectuat. I finalment us ensenyem dues opcions, que són la icona del PDF i la icona de la I d'informació. En la icona del PDF el que farem serà entrar a veure concretament aquella factura. Ens ensenyarà directament la factura en qüestió. En aquest exemple només tenim una llicència, una persona introduïda dintre d'aquesta factura i el seu import. I la resta és la factura habitual que ja coneixeu, amb les dades de la federació, amb les dades del client. En aquest cas apareixen en buit perquè és un exemple, però aquí apareixerien les dades de tots els clubs. Aquí ens permet veure, com us deia, la factura en qüestió on aquella llicència, que conté cadascuna de les llicències. Després, a l'apartat de la I informativa, és una forma de veure, de fer un resum de la factura. Són informacions bastant similars, venen a contenir la mateixa informació. L'única diferència és que el PDF
doncs et genera un document imprimible, descarregable per arxivar, mentre que la I informativa doncs, et permet fer una visió ràpida informativa per saber qui hi ha dintre d'aquella factura en qüestió. Més informació. Farem un cas pràctic on us ensenyarem com canvia i com es visualitza els diferents canvis que podem fer a partir d'aquesta secció. Anirem a l'opció d'Albarans per veure com canvia un esportista que està en Albarà, com canvia a facturat. D'acord? Mireu, en aquests moments tenim el cas d'en Joan Tomàs Ferrer, que apareix com a esportista en estat d'Albarà. Això vol dir que la federació ha detectat que hi ha una petició d'una nova alta d'en Joan Tomàs Ferrer i manualment ha passat aquesta petició de nova alta a procés d'Albarà, però encara no ha emès la factura d'aquell esportista, en Joan Tomàs Ferrer. Agafem Joan Tomàs Ferrer com a exemple. Manualment, la federació farà el següent canvi. Passarà l'Albarà, el passarà a factura. Llavors, deixarà d'aparèixer a l'Albarà i el veurem en l'apartat de factura. Si jo faig un refrescar, es veu com, en aquest cas, tots els esportistes que teníem han passat a l'opció de facturades. S'ha creat una nova factura amb aquells 3 esportistes. Us estava dient que només faríem el d'un, però hem acabat fent factura per aquells 3 que estaven en Albarà. Per tant, deixen de veure's a Albarà perquè ja se'ns ha anat, la federació ja ha marcat que vol crear una factura amb aquells albarans. Desapareixen d'albarans. Per tant, ja no els podem consultar més. Ja els haurem d'anar a consultar a l'apartat de factures. Una mica albarans és el resum del que està pendent de que la federació facturi. En canvi, facturat ja és que la federació ha emès la factura. Com veieu, s'ha emès la factura i com és de recent generació, no està el tipus de pagament marcat perquè no s'ha fet el pagament corresponent. Quan obro el PDF, podré veure aquells 3 esportistes que fa uns instants estaven en Albarà, doncs ara ja estan en llicència i dintre de la factura corresponent. A més, com us dèiem, podem arribar a aquesta mateixa informació des del PDF o podem fer-ho des de la i-informativa. Ens dona la mateixa informació, però en format descarregable o en format de consulta ràpida. I ara, si apliquéssim el filtre econòmic ens ha canviat, si apliquéssim el filtre de què tenim pendent de pagament, ens diria que aquesta nova factura no està pagada. Tenim pendent de pagament l'import corresponent a la nova factura que s'ha generat al canviar d'Albarà a facturat. Molt bé. Veurem una altra opció, que és que tornarem al menú de llicències, al marge esquerre, i fins ara hem vist l'opció d'albarans, hem passat a l'opció de factures i us passarem també a explicar què podem fer en concepte de facturació des de l'opció de totes. Recordeu que totes és l'opció que inclou, com la paraula bé indica, totes les llicències. Ja estiguin albaranades, facturades o ni albaranades ni facturades, pendents que la federació les passi a Albarà i d'Albarà les passi a factura. I com ho podem veure? Com ho podem diferenciar a simple vista? Doncs molt fàcil. Teniu unes icones molt clares dintre o al davant de cadascun dels esportistes, de cadascuna de les llicències o de drets de competició en funció de si s'ha tramitat dret o no. Llavors, molt fàcil. Si tinc una icona amb una F al davant, és que aquella llicència ja s'ha facturat. La federació ja ha emès factura per aquella llicència. En canvi, si ara mateix no tinc cap, perquè les hem passat totes les que teníem, les hem passat a Albarà. Però si tingués una Albarà, tindria una icona, igual que amb una F, amb una A majúscula. D'acord?
I què passa amb la F? Doncs la F ens porta ràpidament a veure en quina factura està imputat aquella llicència en qüestió. Ens obre la factura i, a més, ens subratlla en verd aquell cas, aquella persona en qüestió. Podem veure un altre exemple. Podem veure com amb la llicència d'en Joan Ferrer, si aplico la F, em porta a la factura en qüestió d'en Joan Ferrer i, a més, em subratlla l'import corresponent a aquella persona, al Joan Ferrer. Des d'aquí, també, fins i tot, amb aquesta icona superior, podria tornar o accedir ràpidament a la factura PDF descarregable i imprimible que em resumeix on està ubicat aquell tirador, aquell àrbitre, aquell tècnic. Molt bé. Val a dir, també, dintre de l'apartat totes, com us dèiem, quan tinc una A està en estat albarà, quan tinc una F està en estat facturat. L'estat d'albarà no ens permet fer clic, la F sí que ens deixa fer clic sobre ell, però la A no ens permet fer clic, simplement és una A informativa que ens ensenyarà que està en procés d'albarà. I tota la informació que ja resumeix aquesta, que ja vam explicar en anteriors tutorials, que explica els carnets imprimits, quan podem esborrar a un esportista, sempre podrem esborrar àrbitres, perquè recordeu que els esportistes es validen de forma automàtica per agilitzar la possibilitat que ens inscriviu ràpidament a les competicions. Però quan ens apareix la brossa, podrem esborrar àrbitres tècnics que no hagin estat validats manualment per la federació, perquè la validació d'àrbitres i de tècnics es fa manualment per la federació, mentre que la validació dels esportistes es fa automàtica per agilitzar la possibilitat de que tan bon punt li tramiteu llicència, tan bon punt el podeu inscriure a competicions. Doncs aquestes són les icones resum, la F, la A majúscula, l'icona de quan es va imprimir el carnet i la icona de brossa per esborrar a àrbitres i tècnics que encara no han estat validats per la federació. Doncs aquesta seria la informació que conté l'apartat de llicències, que com us dèiem, l'hem desglossat en l'apartat d'albarans, en l'apartat factures i en l'apartat totes. Per acabar aquesta formació, ens quedaria explicar-vos com funcionem amb l'última opció, que és, o amb l'últim tràmit, que és com facturem des de la federació les factures, no? Primer, la federació us enviarà un avís que s'ha rebut, que s'ha emès una nova factura. Després, a través d'Esquermo, sempre podreu consultar la factura, però haureu rebut un avís via correu electrònic de la federació que a Esquermo ja teniu disponible una nova factura. Com us hem dit, podreu consultar aquestes noves factures a través de o bé veient el PDF o bé veient la informativa de cadascuna de les factures. És important per nosaltres recordar-vos que quan s'acaba una temporada, el deute de cada club ha de quedar net, ha de quedar liquidat abans que s'iniciï la següent temporada. Aquest apartat és molt important. Tan important com recordar-vos que una vegada rebeu l'avís de nova factura, us demanem que liquideu a la major brevetat possible cadascuna de les factures. Finalment, us volem recordar que a la primera vista general del vostre club, justament quan feu login a Esquermo, teniu aquest apartat en vermell que us porta a ensenyar-vos quin és el deute acumulat del vostre club en aquell moment. Si apretéssim sobre l'opció veure detall, ens portaria a la secció de factures, on podríem veure, aplicant els filtres que abans us hem explicat, què tenim pagat, què tenim pendent de pagament i què és tot el que hem de pagar en aquella temporada, tot el que ha consumit, ha gastat, ha facturat la federació a cadascun dels clubs en aquella temporada en qüestió. Molt bé, doncs sense més sortiríem del login i tornaríem a
visió inicial per agrair-vos la vostra presència i per deixar tancada aquesta càpsula formativa número 5. Qualsevol dubte en relació a ella, com sempre, estem oberts a consultes a través de l'email fce@esgrima.cat. Moltes gràcies.